pressa. Ui, jo. Dona pressa. Perdó. 5 minuts. Però estàvem aquí una mica capficats amb tota aquesta història que hem sentit tantes vegades. El Pedro, l'Octavi, el Toni, la Divina, que Divina. Bueno, li donem un premi a l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, li dona un nou premi al Josep Maria Pou, després de tants anys, tantes converses, tantes col·laboracions, i és una escultura d'Antonio Benito, un dels grans surrealistes. Va morir ara de la Covid, durant aquesta pandèmia de la Covid, i bueno, moríem abans que hi ha malalt a l'Ateneu, però com que tot està tancat i això, hem decidit portar-li aquí al teatre per totes aquestes coses que ha fet el Josep Maria, que penseu que està en escena tant a televisió com al teatre, com al periodisme, a la literatura i també al cinema, des dels anys 60, a la companyia Maria Guerrero des de l'any 70, aquestes obres de fer Felipe Corto amb el Güero Vallejo i totes aquestes coses, però quan ell explica detalls que diu «Hauries d'haver vist el Bódalo», no sé si alguns sabeu qui era el Bódalo, no? I aleshores deia «Sentint el Bódalo, escoltant el Madrid per l'orella que no feu l'escenari i mentrestant representant el teatre». Per totes aquestes coses, em semblaria que vam fer ara fa poc a l'hospital del Genicil de Gemma, allà a l'hotel, però també aquells altres detalls que parlem de veure un dia, un dissabte a la tarda, veient-lo al Curro Jiménez, com quan aquella recuperació de trobar-te allà amb els cavalls i les burles i tot això. Un viatge que va passar dintre l'altre. Però bueno, la gent clan, ahir parlàvem de la Conchita Piquer. El Premi José Luis Jiménez Martín, que el dona l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, que n'hi ha donat a gent com l'Anna Maria Moll, com la Carme Riera, com el Joan de Sagarra, la Carmen Balcell, l'Enrique Malosa, el gran editor i tal, pues se suma aquest premi que té el Premi Nacional, la Creu de Sant Jordi, les coses que li hem donat a Lluís Cabrera. I hem volgut, és un premi al diàleg entre cultures, que és una cosa de també com ho era a l'època imperial romana, però que només vol reconèixer totes aquestes coses, no? Això que parlaves del present, del passat, del futur, de fer una nova història, algunes frases, no? Com un escultor que diu que no puede dar por concluida la obra de tu vida, no? Amb tants anys, 50, 60, no sé, de matemàtiques, però el José María Pou encara en la seva... Professional de l'escenari exactament 53. I ha dit, 53, ha dit una frase que resumeix com si fos un aforisme aquesta carrera seva, que diu «El maestro no enseña lo que sabe, enseña lo que es». María. Sempre lligada als llibres i als escriptors.
nosaltres, en definitiva, la nostra carrera com a actor, no consisteix més que en posar en peus, en donar-li tres dimensions, en donar-li veu, en fer d'intermediaris, allò que fem vosaltres, allò que escriviu vosaltres, a l'igual que Ernesto Caballero escriu aquest fantàstic text sobre Cicerón. I m'agradaria donar les gràcies molt especialment a part de l'Associació d'Escriptors, més ben dit, donar les gràcies i dedicar-ho a la memòria, lògicament, de Jiménez Frontín, gran periodista, gran escriptor, gran editor, que va donar nom al Tarón, nom al Premi, i a la memòria de l'editor, que aquesta estatueta que estic veient de la Escola Mediterrània, que és preciosa. I un petit apunt, un segon només, perquè no li puc tocar per a mentre parlades. Jo vaig fer fa poc, bueno, fa poc no, fa 10 o 11 anys, Teatre Colla, amb una funció que potser alguns de vosaltres veu veure, que és allò dels nois d'història, una preciosa funció de la Mena, que parlava del valor de la literatura, de la poesia, en l'educació dels adolescents. I en aquell moment, el personatge que jo interpretava, que era un professor de literatura, deia als seus alumnes per intentar convèncer-los del plaer de llegir, i els deia alguna cosa així, intento recuperar-los de la memòria, els deia: un dels miracles meravellosos, dels premis meravellosos dels que llegim i dels que ens agrada llegir, és que quan estàs llegint un llibre, arriba un moment, en una pàgina determinada, en un paràgraf determinat, que et dona la sensació que allò, aquelles paraules, aquell concepte, aquelles frases, les va escriure l'autor, encara que passi 300 anys, 500 anys, 2 mesos, les va escriure l'autor expressament per tu, pensant que tu les llegiries en aquest moment concret. I en aquest moment, quan te'n dones d'això, és com si del llibre en sortís una mà i es prenyés la pedra. En allà es produeix la unió entre l'escriptor i el lector. Doncs bé, en aquest moment sento que tots, absolutament tots els escriptors de l'associació estan estirant la mà i donant-me les seves calces. Moltes gràcies. Per sobre de tot, això és un fet extraordinari, que no és gens habitual en el món del teatre, no he pogut sorprendre amb això, però el converteixo amb tots vostès, que han sigut testimonis d'aquest vespre excepcionalment d'aquest petit acte.